Bé, avui s'ha assabentat que el president del govern valencià, Alberto Fabra, va presentar un pla sobre l'ocupació i nosaltres el que hem decidit és que vindre així a protestar perquè pensem que en el País Valencià la política d'ocupació el que estan fent és destruir-la, no crear-la ni generar-la. La reforma laboral, que també el govern espanyol va aprovar en aquest moment, és una reforma laboral que també suposa una destrucció de l'ocupació estable, un acomiadament barat, i per tant el que volíem és expressar el nostre malestar davant de la política del govern valencià i el govern espanyol davant de lo que està passant en tot l'Estat, que és una taxa d'ocupació molt gran i mesures que el que fan en tot cas és buscar mà d'obra barata i sumisa. És probable que finalment la ministra Fátima no vinga. És probable. Però Fabra sí que diu ¡sí se puede! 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 A més, a aquest fet s'uneix la no comunicació que ha estipulat la delegació de govern, en la qual està vulnerant el nostre dret a la llibertat de manifestació i d'expressió, i per tant hem pensat que calia guanyar els espais públics, vindre aquí, a pesar d'aquesta prohibició expressa que ha fet la delegació de govern d'aquest acte, perquè pensem que no van a callar-nos, perquè no anem a consentir que els nostres drets constitucionals siguin amagats o siguin privatitzats per el govern valencià i per tant, des d'aquest punt de vista, pensem que hem d'estar aquí en el carrer donant la nostra opinió davant dels fets que passen cada dia. President, ¿qué le diría a las personas que están ahí fuera manifestándose sobre el trabajo? Yo entiendo que la situación de desempleo es una situación angustiosa para muchas personas, pero lo que tenemos que hacer desde las administraciones es posibilitar y mejorar aquellos instrumentos que tengamos para, como hemos hecho en el 2013, reducir el paro y crear empleo.